Avui, al Fricandó Matiner... Fa un parell de dies us parlava aquí al pitet de l'amistat. Sí. I no us vaig parlar d'un dels meus millors amics. Oh. En Lemmy. Oh. El meu gos. Molt bé. Adoptat fa un parell d'anys, que és amb qui passo més hores cada dia. Més fins i tot que amb l'Aniol, sí? Que no me'l trec de sobre ni amb aigua ras. Un amic a qui li agrada molt jaure i a qui puc explicar-li tot sense que se'n vagi de la llengua. De moment, m'ha guardat tots els secrets. Que és maco. Lleial, bon jan i força gamberro. Adjectius que també es podrien aplicar a qualsevol dels membres de l'equip del Fricandó i potser per això, companys, em caieu també. Gràcies. Oh. Bueno, gràcies. Només els que tenim mascotes sabem l'amor que els podem arribar a professar. Malgrat que els compris un pinso car, baix en calories i ric en proteïnes, i prefereixin menjar excrements de cavall. Ui, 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 ui. Tot i que just després de dur-los a la perruqueria es revolquin en una muntanya de carronya. O deixin anar un riu de diarrea al vell mig del menjador. Què dius? Sí, és veritat. Tu els estimes. Perquè encara que puguis muntar una botiga de catifes només amb el pèl que et deixen al passadís, o hagis de canviar el mobiliari rosegat un cop cada any, una de les seves mirades carregades d'innocència i bondat poden compensar-ho tot. Elles, les mascotes, sempre estan pendents de tu i mai et fallen. Tu arribes a casa... Jo no he viscut mai amb parella, però estic convençut que quan tingui parella i visqui amb ella, no em rebrà amb la il·lusió que em rep en Lemmy. Et rep millor un gos. O sigui, sí. Ve corrent, sempre, sempre. Com si hagués vist Jesucrist senyor nostre, amén, eh? Sí. Sí, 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 sí. Bueno, yo también muevo la colita cada vez que te voy a entrar a la puerta. Poden anar a la seva bola. Pot ser que no t'ajudin a lligar tant com t'havien dit, perquè a mi m'havien dit... Quan tinguis gos... Oh, només quan... Far de lligar, eh? Només quan són cadells, lligues. Ah, va, jo el vaig agafar amb 7 anys. Et donen amor i són els nostres peluts preferits. Sí. Els animals de companyia. I feu el favor d'adoptar, eh? Molt bé. Res de comprar ara per gossos no. I després a l'estiu hem d'anar de vacances. On el deixem, el gos, ara? On el deixem? Adoptem. Mira, saps què? Deixem-lo aquí a la C58. No, mai. Fricandó Matiner, a RAC 105, amb Ernest Codina. El que més matina.